Bon dia, companys. Benvingut al meu Domingo Linuxero. Avui des de casa, des del sofà, amb l'ordinador portàtil als genolls i aquí teque, perquè ara ja anem a tope. Després d'una pausa de Domingos Linuxeros, aquí s'ha de currar molt. Avui us mostraré una cosa que crec que és bastant original. Pot agradar o no, però original segur. Una passarel·la de moda linuxera. Sí. Roba, merchandising de Linux. A veure què us sembla, dieu alguna cosa dels comentaris. També posaré enllaços i tal perquè veieu on podeu, si voleu, adquirir alguna d'aquestes prendes, val? Vinga, va, anem a veure el Car Modelos. Els modelos, tio, uns tios guapíssimos. Comencem amb Miquel Ubuntero, que ens mostra un polar d'Ubuntu comprat a Canonical. Ja no està disponible, lamentablement. El que sí està disponible és la samarreta que veurem ara sota d'aquest polar. Està personalitzada per l'aniversari, els 20 anys d'Ubuntu, i aquesta samarreta s'ha fet a Quelcom Serveis. Allà podeu ficar qualsevol mena d'estampat, veieu, amb bona qualitat. Continuem amb Miquel Ubuntero, que ens mostra un polar. En aquesta ocasió no és d'un sistema operatiu. A veure qui endevina quin és l'escriptori. Fàcil, eh? Ara Miquel Ubuntero ens mostra una samarreta de màniga llarga d'Ubuntu amb el seu eslògan Humanity to Others, algo així com la humanitat per tothom, una cosa així, solidaritat. 24 euros a l'Amazon. Un bon. I ara canviem de model amb el Jordi Menta, que ens presentarà més roba. I aquí el Jordi Menta ens mostra un polar de Linux Mint amb un color fosc que contrasta molt bé amb el seu logo de color verd. Té butxaques a fora per poder ficar les mans, però ara ens mostrarà, quan es tregui la cremallera i es tregui la caputxa, molt pràctica per la pluja, per cert, ens mostrarà que l'interior no té butxaques a diferència d'altres prendes. El tema cartera i mòbil potser pot ser un inconvenient, però ara es treu això i ens mostra la samarreta de Linux Mint, d'entretemps, màniga llarga, amb la seva taqueta d'oli. El Jordi Menta ens ha dit que s'ha menjat un bon entrepà i se l'ha tacat. Una mica guarrito el Jordi Menta. I Jordi Menta, per acabar la seva passarel·la, ens mostra aquesta samarreta també d'entretemps, màniga llarga, cotó 100%, molt còmoda, però heu de dir en els comentaris quin sistema operatiu és. Vinga, va, que és fàcil. I aquí us mostro els preus de les 3 prendes que acabem de veure, totes 3 comprades a Amazon, o sigui que ho teniu molt fàcil. Amazon Espanya, altres països no ho sé. I a l'últim model del dia d'avui tenim a Joan Lobo Golfo, que ens presentarà més roba de Beautiful Wolf. Aquí el Joan ens presenta una prenda adquirida al Decathlon amb pràctiques cremalleres exteriors per poder guardar els guants o qualsevol cosa que sigui important de no perdre, perquè les cremalleres van molt bé a les butxaques exteriors. És una prenda de qualitat, amb un preu molt bo. Mireu que té una altra cremallera, aquí podríeu potser ficar les claus, uns clínex, qualsevol altra cosa. Aquesta prenda és molt versàtil. Ens mostra el brodat que li ha sortit gratis amb els punts de Decathlon, que això està molt bé. Al seu interior, encara més butxaques, veureu que és superpràctica aquesta prenda. Aquí podeu guardar el vostre mòbil, o bé si li heu mangat algú el mòbil al Decathlon, també el podeu amagar aquí dintre. Ja veieu que la prenda és molt versàtil i abriga molt bé. I per acabar, aquí dintre, un jersei adquirit al Quelcom Serveis, a l'Espluga de Francolí, Carquinyolis i Bon Vi. Vinga, fora jersei. Ara veiem una samarreta de Beautiful Wolf amb el seu slogan Linux para todos, en color negre, màniga llarga, i aquesta pràctica gorra d'estiu, perquè com ens ensenya aquí el Joan Lobo, té unes rejilles que són molt transpirables. Una gorra molt bé. A més, li faig joc amb les ulleres, el Joan ho té en compte, i com veieu, amb el logo del logo. Molt bé, Joan. Aquesta última samarreta negra que hem vist també és de Quelcom Serveis, amb el seu estampat, i la gorra, que també és de Quelcom Serveis,
amb el logo a l'esquerra i a la dreta a l'eslògan de Beneful Gold per només 5 euros. La veritat és que és un preu fantàstic. I al seu web, com serveix, trobareu molts productes d'aquest tipus, de qualitat i en un preu que, que no té competència. Molt recomanable. Acabem amb això, us mostro 4 tomes falses per riure una miqueta i Marco Uñado. Fins al proper domingo Linuxero. Apa allí, adeu! Comencem a gravar. 1, 2, 3. Ja? No cortaré, no te preocupes. Para, grabas, 1, 2, 3 y para. Empezamos a grabar en 1, 2, 3.